Volia donar les gràcies al Centre d'Estudis Jurídics, sobretot per convidar-me amb aquesta intervenció. Una intervenció que per mi ha estat força interessant perquè m'ha obligat a replantejar-me moltes qüestions. Espero que al llarg d'aquesta intervenció pugui donar alguna solució més que els interrogants, perquè jo moltes vegades m'he quedat amb molts interrogants a l'hora de buscar aquesta relació entre la religió i l'àmbit de la justícia. Bé, jo crec que els lliurepensadors, agnòstics i ateus del segle XIX doncs, es farien creus, i mai millor dit, si veguessin la importància que té la religió a l'època postmoderna, al segle XXI, en tots els àmbits, a l'àmbit de la justícia, a l'àmbit de la societat i la seva importància en aquest moment actual. Durant aquest estiu, no cal anar més lluny, han sortit o han aparegut a la premsa tres notícies que jo trobo que són molt impactants i posen en certa manera de manifest la importància del fet religiós, a part, òbviament, de les eleccions nord-americanes i que un dels candidats sigui declaradament mormó, amb totes les conseqüències que això suposa amb la seva posició davant de la vida i les decisions polítiques. Una, la decisió a Alemanya d'advertir que la possible circumcisió dels menors d'edat per motius religiosos pot ser considerat com un delicte de lesions, en la qual cosa pot comportar unes conseqüències importants, ja que obligaria a una modificació legal o bé a que aquest tipus d'intervencions es faci a l'absoluta clandestinitat, amb les conseqüències mèdiques i de tot tipus que això comporta. Un altre fet que jo considero també interessant és el tema dels AMIS, els samis americans, que han estat recentment condemnats per atacar una altra comunitat segregada de les seves creències i els que li van tallar les barbes i els van tallar el cabell amb un acte de despreci de les seves conviccions religioses. I, en tercer lloc, el fet més impactant que ha aparegut últimament és aquesta pel·lícula o aquest film que s'ha divulgat a través del YouTube i que ha provocat aquests disturbis tan greus alguns països àrabs, inclús amb morts i amb revoltes preocupants. Doncs bé, el fet religiós el tenim aquí, sembla que torna a estar a replantejar-se i torna a envair diferents àmbits del nostre àmbit social i del nostre àmbit de la justícia. Jo volia, en primer lloc, parlar del fet de la llibertat religiosa des del seu punt de vista jurídic i després passar a explicar un recull de les últimes resolucions que han dictat els Tribunals de Justícia durant l'any 2011 i veurem que la religió està constantment present als àmbits dels tribunals. Bé, la llibertat religiosa jo crec que ha estat una conquesta important i ha permès que tractar als altres no hi ha com a adversaris, sinó simplement com a diferents, la qual cosa és molt per aconseguir una vida basada en el pluralisme i en una certa neutralitat. I tot això, en certa manera, és fruit del consens. Però, per arribar fins a aquest punt, a aquest respecte de la llibertat religiosa com un dret fonamental, doncs ha calgut un replantejament i un avanç, és fruit d'una llarga evolució històrica. I aquesta evolució històrica ho ha exigit el replantejament dels conceptes de la laïcitat, de la confessionalitat i de la secularització. La laïcitat, jo crec que ja, del punt de vista jurídic, es pot entendre com a l'absoluta separació entre la religió i l'Estat, mentre que la confessionalitat es pot considerar com una separació, però en la qual hi ha una certa col·laboració, una cooperació de l'Estat amb alguna confessió religiosa. I el tercer ingredient, el que he fet esment abans, és el tema de la secularització de la societat. La secularització és quan la religió deixa de ser l'eix central de la vida de la societat. Amb aquests tres components ens trobem amb diferents models d'estat. Ens trobem amb un estat confessional, però amb una societat secularitzada, com seria Anglaterra. Anglaterra, la reina és la cap de l'església anglicana, però en canvi la societat està secularitzada. I per una altra banda, o a l'altre punt, ens trobaríem amb un estat que fos laic,
però amb una societat que no fos o no estigués secularitzada, com és Turquia. Serien potser els dos models en els que es mouríem dintre dels països del nostre entorn. Bé, per arribar a on som ara i per entendre el per què en uns països es tracta el tema religiós d'una manera diferent que a uns altres, em permetrà el doctor Torre de Flot introduir-me en el seu àmbit, l'àmbit de l'evolució de la història de les religions, i apuntar a tres criteris que jo crec que són fonamentals. En primer lloc, curiosament i paradoxalment, la llibertat religiosa o la secularització ve motivada precisament per la reforma protestant. El luteranisme és l'inici de la ruptura de l'Església de l'Estat. Amb una implicació directa, suposarà que als països de tradició protestant hi ha una certa implicació de les creences religioses dintre la societat. En canvi, als països catòlics no es produeix aquesta secularització. La secularització es produeix com una reacció davant de l'Església. De fet, l'anticlericalisme és molt més accentuat als països de tradició catòlica que no pas als països de tradició protestant. El segon factor determinant seria la revolució industrial i el desenvolupament del capitalisme. De fet, la secularització i la industrialització són els components que permeten la separació de l'Església de l'Estat. I aquí també, paradoxalment, també hi ha un component religiós, és a dir, el capitalisme, la revolució industrial, va tindre lloc a països, en certa manera, va comptar amb el suport d'aquells països que tenien una implantació de la religió protestant, a diferència dels països de cultura catòlica. I el tercer component és que l'estat democràtic realment neix o apareix a partir de l'admissió de la tolerància religiosa. De fet, la tolerància religiosa és el primer pas per l'admissió del pluralisme i la convivència de diferents maneres d'entendre la vida. Amb aquests tres components trobem dos models actuals. Per una banda, el laïcisme francès, que seria el que sorgeix a partir de la Revolució Francesa, és un laïcisme amb un principi beligerant i posteriorment es va convertint en un laïcisme neutral. I per una altra banda ens trobem amb la aconfessionalitat alemanya, perquè l'origen no és una revolució, sinó que ve de la República de Weimar, que permet una convivència de les religions segons estaven establertes a cada un dels estats que van conformar posteriorment la unificació alemanya. I on trobem, on situem Espanya? Doncs a Espanya els moviments liberals no van suposar un moviment laic. Potser perquè l'Espanya constituent, els moviments, les revolucions liberals, no van ser revolucions, no van ser revolucions pròpiament dites, sinó van ser fruit d'un buit de poder. L'Estatut de Bayona, la Constitució de Cádiz de 1812, va ser fruit de l'Assemblea Constituent, per una Assemblea Constituent on estaven representades la noblesa i, sobretot, l'estructura o l'autoritat eclesiàstica. Per això, la declaració de la Constitució de Cádiz té un posicionament clar d'admissió de l'Església Catòlica com l'única església possible, l'única confessió possible. Posteriorment ens trobem la Constitució de 1931, un moment històric també concret i determinat. És una Constitució laica però amb un laïcisme també beligerant. Va prendre posició claríssima al dissoldre algunes ordres religioses, com podia ser els jesuïtes, i també la possibilitat d'intervenir els béns de la Iglesia. I després ve el nacional catolicisme, que fes ment també en francès, i amb tot el moviment del franquisme, on, curiosament, l'Església Catòlica va mantenir una postura que potser va permetre posteriorment l'arribada del sistema democràtic o el sistema constitucional. Un sector de l'Església es va posicionar en posicions d'esquerres, en posicions de lluita contra el règim, i això va permetre que, des del punt de vista de
els partits d'esquerra, al moment de la el moment constituent, no veguessin el tema del laïcisme com una qüestió de lluita, sinó per acceptar el consens i, en certa manera, la aconfessionalitat que proclama la nostra Constitució. Amb aquest panorama ens trobem en tres models a Europa. Ens trobem amb un model, model laic, que és el model francès, i també el de Turquia, encara que no estigui a la Unió Europea, però sí que està a les portes. Un model aconfessional, Alemanya, Itàlia, Espanya, Portugal, Polònia, Àustria, i un model confessional, i amb aquest model confessional ens trobem a Anglaterra, on hi ha l'església anglicana, Finlàndia, on el president de la República pot nomenar els bisbes i arquebisbes, Dinamarca, on hi ha un pes específic de l'església luterana, i també es podria considerar a Grècia, on també l'església ortodoxa de Crist doncs, també té un pes important a la Constitució, igual que també el té, perquè fa un esment claríssim, la Constitució irlandesa de 1940 i escaig, on fa una menció específica als moviments, al moviment catòlic. Bé, amb aquest panorama un es podria arribar a preguntar i què és el que ha motivat, quin és el factor desencadenant d'aquesta importància de la religió en els últims temps. Bé, en aquest sentit jo crec que hi hauria dos factors. Per una banda, la reaparició de l'Església, tant de l'Església catòlica com l'evangèlica, amb qüestions de, que són objecte d'unes reformes legislatives. Actualment l'Església catòlica pren una postura clara, la catòlica i l'evangèlica, o la protestant, prenen postures clares sobre temes d'actualitat, divorci, avortament, el tema del matrimoni homosexual, el tema de les cèl·lules mare, i donen lloc al que s'ha venut denominant com a la reconquesta de l'espai públic per part de l'Església. Però, per una altra banda, també està provocant, aquesta reaparició, està provocant també una aparició d'un moviment laic, que era el que també estava apuntant amb anterioritat. Però, junt amb aquests factors, també està la irrupció de l'Islam, els fluxos migratoris que s'han produït durant l'última època del segle XX, doncs han provocat una important transformació de la societat europea. Realment, l'Islam ha deixat de ser una religió del tercer món, que tenien que reconvertir, tenien que conèixer els valors de l'Occident, i ha passat a ser efectivament una religió que forma part de la nostra estructura social actual. El tractament o el conflicte és inevitable. L'Islam ha provocat un important conflicte amb les estructures socials europees, que ha rebut un tractament divers, però jo crec que sense fruits ni sense cap tipus d'èxit per part de dels diferents estats. Ni França ha resolt el tema de la irrupció de l'Islam, ni tampoc l'ha resolt Alemanya amb la problemàtica que tenen al seu àmbit. De totes maneres, el que sí és important destacar, o el que voldria destacar, és que el fet religiós no pot quedar reduït a l'àmbit estrictament privat. Això pot comportar el risc del fonamentalisme, el risc de l'aparició de moviments o d'idees delirants que realment no es corresponen amb els principis religiosos de cada una d'aquestes religions. El que es pretén evitar o el que s'hauria d'evitar seria aquestes mesquites de garatge, aquestes mesquites que queden reduïdes en un àmbit propi al marge de tot tipus de la societat, ja que aquí és un bon caldo de cultiu per a aquests dos moviments radicals. Bé, abans d'entrar al següent apartat, que seria un recull de la jurisprudència, sí que voldria manifestar quina és la meva posició en relació a la relació que ha de tenir o el tractament de la religió des del punt de vista judicial. Per una banda, que les manifestacions religioses no són il·limitades i han de cedir en determinats moments i en determinades situacions, és a dir, la llibertat religiosa és un dret fonamental, però no és un dret ni una llibertat il·limitada. I en segon lloc,
un aspecte que jo crec que és important, que és el de l'absoluta neutralitat dels espais públics. És a dir, jo crec que als espais públics no té que haver cap tipus de símbol de caràcter religiós que pugui comprometre la neutralitat de determinades institucions. Veurem després quins són alguns dels exemples que s'han produït últimament. Bé, com he dit abans, durant l'any 2011 hi ha hagut un seguit de pronunciaments judicials en matèria de religió i justícia, alguns que han sortit als mitjans de comunicació, o gairebé tots han aparegut als mitjans de comunicació. Em referiré a alguns d'ells, i el primer que crida l'atenció és el tema de l'ensenyament. Bueno, el tema de l'ensenyament en quina mesura? Bueno, des de l'educació per a la ciutadania, ha estat objecte de diferents pronunciaments per part dels Tribunals Superiors de Justícia i recentment també pel Tribunal Suprem, ja que s'havia impugnat que els estudiants poguessin cursar aquesta assignatura al·legant motius de no adoctrinament o bé motius de llibertat dels pares per decidir l'ensenyament dels seus fills. Bé, el Tribunal Suprem ja es va manifestar l'any 2009 dient que el seguiment o el curs de l'educació per la ciutadania era obligatòria i es tenia que cursar a tots els centres educatius. El segon aspecte relacionat també amb l'ensenyament i que també té un component religiós important és el tema de l'educació segregada o diferenciada per raó de gènere. En aquest sentit hi han hagut diferents pronunciaments dels Tribunals Superiors de Justícia en matèria contenciosa administrativa en relació a la retirada de subvencions o a la reclamació de subvencions d'aquells centres que mantenien l'educació segregada o diferenciada. En aquest sentit, últimament el Tribunal Suprem ja el 2012 s'ha pronunciat en el sentit d'avalar la supressió del subsidi econòmic per part de l'administració a aquells centres educatius que mantinguin l'educació diferenciada. No obstant, això no ha acabat aquí. Això ha anat al Tribunal Constitucional i també s'ha impugnat o s'ha plantejat aquesta qüestió davant del Tribunal Europeu de Drets Humans. Una tercera qüestió relacionada també amb l'ensenyament és una sentència dictada per l'Audiència Provincial de Girona amb el tema del homeschooling, l'educació a la llar. Hi ha alguns sectors, o algun bé sigui per conviccions polítiques o bé per conviccions religioses, que consideren que poden educar els seus fills al marge del sistema educatiu. Això, com és prou conegut a nivell dels països anglosaxons, està més, però en canvi aquí es va plantejar un cas de desemparament de menors, es va resoldre per l'Audiència Provincial de Girona amb el sentit de denegar el dret d'escolaritzar a l'àmbit de la llar per considerar que no hi havia alternatives al sistema educatiu establert per l'Estat. El segon paràgraf que volia fer referència era el tema dels llocs de culte. Hi ha uns que són de caràcter anecdòtic i uns altres que són més del dia a dia. El tema anecdòtic, però que és reiterat, és el tema de les campanades als campanars de les esglésies. S'aleguen motius de molèsties provocats pel soroll, s'alega la llei d'emissions sonores i en aquest sentit hi ha hagut diferents resolucions, sobretot en l'àmbit contenciós administratiu. Una és de Navarra i l'altra és d'aquí a Catalunya, del mes de juny de l'any 2011, era una parròquia de Sant Morí, a Girona, que es va valorar la reclamació que havia fet un dels veïns perquè es queixava que el so del campanar doncs li pertorbava la son. Efectivament, amb aquestes dues resolucions ve a dir que es tenia que ajustar l'horari de les campanades a l'horari del descans nocturn i ajustar als 80 decibelis, en el cas de Catalunya, o 90 decibelis, en el cas de Navarra, de tal manera que des de les 12 de la nit fins a les 8 del matí no sonaven les campanes. Una altra resolució era de Saragossa, era d'una queixa d'una comunitat de propietaris que en un dels seus locals hi havia una església evangèlica que utilitzava aparells d'amplificació dels instruments que acompanyava el culte.
En aquest cas també es va prohibir el que es pogués fer ús dels aparells d'amplificació, dels aparells d'electrificació, per poder garantir el descans dels veïns. Hi ha altres qüestions en matèria d'ordre públic, que no entraré, el tema de la poligàmia a l'hora de denegar la nacionalitat a persones que estaven casades amb diferents persones al seu país, com a conseqüència de les seves creències religioses, però sí que volia detindre'm un moment amb el tema dels professors de religió. El tema dels professors de religió jo crec que ja és prou conegut, però a l'any 2011 es va dictar una sentència del Tribunal Constitucional resolent un tema d'una professora de religió a la que no se li va renovar el seu contracte amb un centre perquè s'havia casat amb una persona que estava divorciada. Bé, en aquest cas la sentència del jutjat social va ser el de mantenir aquella decisió de no contractar amb aquesta professora, però finalment el Tribunal Constitucional va dir que si bé és cert que l'Església o per la impartició d'una assignatura de religió cal que hi hagi una comunitat entre la vida externa i les creences que s'està transmetent, en aquest cas en concret es va considerar que el fet d'haver contret matrimoni amb una persona divorciada no era prou suficient per denegar-li la capacitat d'impartir aquesta assignatura. El que es deia és que en aquest cas no hi havia hagut cap tipus d'exhibició pública del seu matrimoni amb aquesta persona i que, a més, no hi havia cap tipus d'intromissió ni tampoc ni cap tipus d'alteració entre les relacions d'aquesta professora i el seu contingut docent a l'àmbit al que tenia estat contractada. Dos qüestions que sí que considero d'interès, un que és anecdòtic, que és el tema de la petició feta per una persona que havia apostatat de la religió catòlica i que demanava que fos suprimit les seves dades del llibre de baptisme parroquial, i en aquest cas el Tribunal Suprem va decidir que el fet d'estar inscrit en un llibre de baptisme no podia quedar afectat de cap manera pel fet d'haver apostatat posteriorment del fet religiós, i a més que només aquella indicació només feia referència o només feia esment en un moment històric, en un fet que s'havia produït, però en cap cas podia quedar emparat per la llei de protecció de dades. Un àmbit que trobo que és interessant i el que s'ha fet esment abans és el tema de la protecció penal de les creences religioses. I amb aquesta qüestió és cert que no hi ha hagut uns pronunciaments clars, però sí que volia significar que el nostre Codi Penal, l'article 522 i següents, sancionen i castiguen els delictes contra la llibertat de consciència. És a dir, aquí a Espanya sí que hi ha una protecció penal de les creences religioses. Ara bé, això no vol dir que tots els casos puguin arribar a obtenir una condena penal. Moltes vegades el que està en joc és la llibertat d'expressió i la falta del que es diu des del punt de vista penal l'absència de l'element subjectiu de l'injust, ja que aquests articles del Codi Penal el que exigeixen és que hi hagi una voluntat, una intencionalitat d'ofendre el sentiment religiós dels creients, la qual cosa és força complicada. Vull fer un comentari per seguir la notícia que pugui arribar a sortir. És una resolució que va dictar l'Audiència Provincial de Sevilla a l'any 2011. Es tractava d'una campanya publicitària contra la sida, on es feia una expressió, no la referiré aquí, però es feia una expressió que era molt similar o era una analogia clara a l'Eucaristia catòlica. I en aquest cas sí que es va considerar que la decisió de sobreseïment, l'arxiu, no era procedent, sinó que devia continuar endavant, amb la qual cosa aquest cas, aquest assumpte, arribarà tard o d'hora a la decisió dels tribunals de Sevilla, amb la qual cosa podrem saber quin és el criteri que es manté amb aquests supòsits. Sí que vull fer referència al tema de la simbologia religiosa. El tema dels símbols religiosos és un tema que
ha estat directament relacionat amb una sentència que es va dictar al Tribunal Europeu de Drets Humans, que és el cas Louchi. Louchi era una dona que vivia en una ciutat propera a Venècia. No era italiana, era d'una altra nacionalitat, però els seus fills anaven a l'escola italiana. I va demanar que retiressin la creu, Sant Crist, que hi havia a l'aula. En aquest cas, totes les instàncies italianes van decidir rebutjar aquesta possibilitat i ella va anar al Tribunal Europeu de Drets Humans, que va demanar, a qui va demanar la retirada d'aquest símbol religiós perquè els seus fills no participaven d'aquestes creences. El Tribunal Europeu de Drets Humans, amb una primera sentència, el 2009, va donar la raó al senyor Louchi i va permetre o va exigir al govern italià la retirada dels símbols religiosos a les escoles públiques. Estem parlant de les escoles públiques. Arrel d'aquesta sentència van haver una sèrie de peticions a alguns països, però concretament al nostre, amb aquesta idea de suprimir els símbols religiosos. En concret, qualsevol manifestació religiosa. En concret, va haver una impugnació de l'Estatut del Col·legi d'Advocats de Sevilla on es declarava que era aconfessional, però a continuació el que deia era que per secular tradició tenia por patrona a la Santíssima Virgen María en el misteri de la Concepció Immaculada. Podia considerar-se un contrasentit, però bueno, també es té que veure quins són els sentiments religiosos a Sevilla. En aquest cas es va impugnar per un dels col·legiats aquesta referència eclesiàstica per considerar que era contrària a la confessionalitat que declarava el propi estatut del Col·legi d'Advocats de Sevilla. El Tribunal Constitucional, amb una sentència del 2011, ve a dir que no suposa cap afrenta ni cap ofensa al principi de confessionalitat i que simplement és una manifestació de l'arrelament social que hi ha en aquesta menció religiosa i que de cap manera suposa un recolzament o adició al patronatge o a la postulació religiosa de la Verge Maria. Una altra manifestació era contra el Col·legi d'Advocats de Múrcia per la convocatòria de la celebració del patró de Sant Raimon de Penyafort. No sé si saben que és el patró de les professions jurídiques. En aquest cas, un col·legiat va impugnar el que celebrés el Sant Raimon de Penyafort i que celebrés una santa missa en memòria dels advocats difunts. En aquest cas, també es va rebutjar aquesta petició emparant-se precisament amb l'arrelament i amb la falta de manifestació religiosa amb aquest tipus de celebracions. Què és el que va passar en posterioritat amb el cas Louchi, tornant una altra vegada a Europa? Doncs el govern italià, amb un suport importantíssim de parlamentaris europeus i de diferents associacions, va impugnar aquella decisió davant de la Gran Sala del Tribunal Europeu de Drets Humans. I recentment, l'any 2011, va dictar una segona sentència que va dir que no va revocar la de primera instància en el sentit que cada estat podia regular l'ús dels símbols religiosos de la manera que cregués més adient. En certa manera, va suposar una ruptura de la línia jurisprudencial que venia assenyalada fins en aquell moment pel Tribunal Europeu de Drets Humans, perquè el que es pretenia o el que es destacava sobretot era la neutralitat i el respecte al pluralisme de les diferents sensibilitats. En canvi, aquesta sentència va produir un canvi important al que era la línia jurisprudencial sobre la matèria de la utilització dels símbols religiosos. I aquí ja passo una mica a l'absència, ja per acabar i per donar pas al col·loqui, vull fer referència a l'absència de regulació específica de la temàtica referida als símbols religiosos. No obstant això, sí que va haver un avantprojecte a l'any 2010-2011 de llibertat religiosa que es pretenia o pretenia regular diferents àmbits d'aquest aspecte.
aquest avantprojecte venia a dir que els actes oficials no podien utilitzar-se cap mena de símbol religiós ni podien utilitzar-se cap tipus de símbol religiós a cap establiment públic, ni a les casernes, ni als aquartelaments, ni als hospitals, ni a les escoles, ni tampoc a qualsevol edifici públic. El que es pretenia era mantenir o destacar sobretot la neutralitat i la imparcialitat d'aquests àmbits. L'única excepció era aquells col·legis o aquells hospitals que tenien un concert, amb determinades... que l'Estat havia concertat amb uns hospitals o amb uns col·legis d'una determinada confessió religiosa, on sí que es podia mantenir aquest tipus de simbologia que posés de manifest les seves creences. Al mateix temps, també, amb aquest avantprojecte, es destacava que les autoritats, a l'hora d'assistir als actes públics religiosos, devien fer-ho amb absolut respecte a les creences de les altres confessions. És a dir, que si acceptaven assistir una determinada autoritat pública a la invitació feta per una determinada confessió religiosa, devia també atendre la que li devia fer les altres confessions en la finalitat de mantenir aquest principi d'igualtat. De fet, aquesta equidistància també es manté, per exemple, a Ceuta. A Ceuta, el moment en què acaba el Ramadà, hi ha una celebració, allà acudeix tant l'alcalde de la població com el delegat del govern. I és que este que té en compte que ja més de la meitat de la població és de religió musulmana. I el que sí es pretenia també és la supressió, amb aquest avantprojecte, de qualsevol simbologia de caràcter religiós. De totes maneres, aquest avantprojecte no va tirar endavant, va suposar no hi ha cap tipus de regulació al respecte, i totes les qüestions relatives a la simbologia religiosa, a la utilització o no del vel islàmic, a la utilització de signes externs o de caràcter religiós, queda exclusivament referit a la decisió que puguin prendre en cada moment les diferents escoles, els diferents centres o també les diferents institucions allà on es trobin. Des del meu punt de vista, i tornar una mica al que havia dit abans, jo crec que ha d'haver, en certa manera, un principi de respecte a les creences religioses. Es té que mantenir aquest principi de neutralitat dels establiments i dels poders públics, i en tot cas el que es té que procurar és aconseguir una tolerància, un consens, per poder conviure tots plegats en aquests moments en què cadascú va marcant d'una manera o una altra les diferències per apartar-se dels demés. Molt bé, moltes gràcies per la seva atenció. President. Moltes gràcies.